Caricús, avui us porto un haul express de roba d'en Roc. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Aquest haul consisteix en roba d'en Roc de temporada tardor-hivern per aquest proper curs 2021-2022 on en Roc comença l'escola. Tota la roba que us ensenyaré és de la talla 3 a 4 anys i 104 centímetres. Hem anat al Mango Kids i al Zara Kids i el primer que us ensenyaré és tot el que l'hem comprat al Mango Kids. Aquí tinc totes les etiquetes perquè és roba que ja l'hem tret les etiquetes, l'hem rentada, així que us ho aniré ensenyant i us aniré comentant els preus de cada cosa. Comencem per aquests pantalons de color ocre que tenen el punt tancat aquí baix, que són els que m'agraden més. Són així tipus xandall, que són els que m'agraden perquè en Roc vagi còmode. De conjunt, aquesta samarreta, que és superxula, que té uns botons i la roba és molt i molt còmoda, que té el coll ample, que no els apreta. Quina calor, Caricús, quina calor! Doncs mireu, per fer-vos-hi més calor, aquí us ensenyo la dessuadora que li hem agafat, mireu que xula, amb les mànigues negres i amb caputxa, la caputxa també és negra. I valia 12,99. Crec que està superbé per ser una dessuadora amb la màniga negra i grisa. Té uns colors molt combinables. Seguim amb aquests texans, Caricús, valien 9,99, 10 euros. Que ja sabeu que els texans són peces bastant cares. Al final un texà per nens et pot costar el mateix que un d'adult i els nens els porten durant uns mesos. A mi els pantalons personalment m'agraden més aquests del Zara, de Zara Kids, estan superbé, de l'H&M, d'aquí, estan molt bé perquè no els apreten gens. Continuem amb un altre conjunt del Mango Kids, aquesta dessuadora, tan xula, amb la caputxa d'aquest color verd, aquests pantalons. I per últim, del Mango Kids hi vam agafar aquesta dessuadora blanca amb aquest lleó tan xulo, que li encanten els lleons en Roc, i aquí té els botons aquí darrere que són molt còmodes. És una tela molt còmoda, és una tela fineta, una dessuadora molt fineta, molt còmoda, tot pensat per anar a l'escola, per ser roba còmoda i que sigui xula també. Bé, i ara continuem amb la roba del Zara Kids. Que sapigueu que les bàsiques, les samarretes bàsiques de màniga llarga, li agafaré al Primark. Que això també és una manera d'estalviar, agafar les samarretes bàsiques de màniga llarga que estan superbé al Primark, agafar-les allà, qualitat-preu, està superbé. I després, els pantalons i les dessuadores són peces que m'agraden més de botigues com el Mango i el Zara. A diferència del Mango Kids, que em van agradar molt els conjunts, aquí hi ha coses que van soltes. Però bé, ara ho veureu. Per exemple, li he agafat aquesta dessuadora, també tot això és talla de 3 a 4 anys amb 104 centímetres, com us he dit abans, i mireu que xula. M'encanta aquest color, molt combinable amb tot, i m'agrada molt, Caricús. I també així còmoda, veieu? Dessuadora còmoda. Les mànigues amb el puny. I el preu està molt bé, 9,95. Després li he agafat aquests pantalons bàsics, així grisos, de xandall, que mireu, tenen aquest detallet, amb el puny tancat, que va superbé per no arrossegar el pantaló a terra, i si li va una mica més llarg tampoc passa res. I els pantalons grisos sempre crec que s'han de tenir com a fons d'armari perquè és un bàsic que va superbé. 6,95, Caricús. I combinable, per exemple, doncs amb aquesta dessuadora mateix. Continuant amb els pantalons, he agafat aquests en color caqui, també són de puny tancat. La majoria dels que porta a l'estiu bastant iguals que aquests, però amb curts. I aquests valien 9,95. També són colors combinables amb tot, així que si els agafes sols. Seguim, li he agafat aquests leggings. És que era bé que li agafo leggings d'aquí del Zara Kids perquè la qualitat són superbons i són superxulos a més i còmodes, són comodíssims. I m'ha agradat molt l'estampat aquest dels ossos. 195 valen. I aquests leggings sí que li he agafat el conjunt, la samarreta de conjunt, perquè he trobat que estava superbé. M'ha fet molta gràcia el gatet, aquest blau com texà m'agrada molt i és que també estava molt bé. 5,95. Espero que us hagi agradat el vídeo, que us serveixi a tots els caricús i les caricús que tingueu nens que comencin l'escola o que comencin un nou curs, perquè és roba així molt còmoda
molt combinable amb tot, així que espero que us hagi agradat molt. Si us ha agradat, poseu m'agrada i subscriviu-vos al canal de la família Caricú. Adeu, Caricús! You and me, we meant to be in the great outdoors, forever free.